dels pòlips es tornen cancerosos. De manera que McNeil torna a parar a veure si van aparèixer més pòlips. A fi d'evitar incomoditats, rep un analgèsic i un calmant. Com està? Bé, molt bé. Comencem. Al DR, Eric Levy inserida el colonoscopiu amb una càmera de vídeo diminuta. Dins del rega, comença un viatge d'1,5 metres de llarg. En realitat, no examinem molt en el camí d'entrada perquè volem arribar al còlon el més aviat possible. I ell no sent res. Tal vegada sent alguna cosa, però no és res que sigui molest. Digui'm si té alguna molèstia, d'acord? I li administraré més medicina. Fins fa poc temps, la colonoscopia no es recomanava per a les revisions mèdiques de rutina. La sigmoidoscopia, que examina només part del còlon, era el procediment més usual. Els pòlips sempre es troben en algun punt en particular del còlon. El lloc més comú en el qual apareixen és la tercera porció del còlon que es diu sigmoide. L'avantatge d'una colonoscòpia completa és que pots veure'ls estiguin on estiguin. Què tan seguit i a quina edat hauria de fer-se aquest examen? Recomano començar. Recomanem que comenci als 50 anys. Si no es troben pòlips, l'examen no es repeteix per 10 anys, si n'hi hagi. En aquest cas s'haurà de repetir cada 3 anys. En 3 anys. És possible realitzar una colonoscopia cada punt temps pel fet que els pòlips es tornen cancerosos amb molta lentitud. Una vegada que arriba al final del còlon, el DR, Levy extreu el colonoscopiu lentament a fi de no passar per alt cap problema. Ara estem de nou en el sigmoide. Aquesta és l'àrea on és més probable trobar un pòlip. Aquí ens va tenir l'última vegada. En realitat no, l'última vegada estava a l'altre extrem del còlon. Això és important. Una sigmoidoscopia no hauria detectat aquests pòlips que podrien haver-se tornat cancerosos. No. Ara hi ha un molt petit aquí. Bé, aquests dos envolums petits són pòlips. Els llevarem amb una pinça per a biòpsia. Si un pòlip es converteix en un càncer i no es detecta fins que aconsegueix un grau avançat, és gairebé una garantia de mort. El pacient només té un 8% de probabilitat de sobreviure 5 anys. Aquest és el pòlip. Per a extirpar-ho, el DR, Levy inserida un cable llarg a través del colonoscopiu dins del còlon. Posseeix un dispositiu per a extirpar el pòlip. Ja està, molt bé. Hem d'obrir-ho primer. Ho obro just sobre aquest petit d'allí i tanco. Molt bé, ara el que faré serà llevar-ho. Va sentir això, senyor? Ho va sentir. I ho enviarem al laboratori per assegurar-nos que no sigui cancerigen o precancerigen. Allí hi ha un altre. Quan va acabar el DR, Levy havia trobat 4 pòlips petits, si no són precancerosos. Ell no necessitarà una altra colonoscopia per 5 anys. Si ho no és, de totes maneres, no tornarà en 3 anys. El càncer. El càncer de còlon és el segon factor més comú de mort per càncer als Estats Units, però més de la meitat de les persones a les quals se'ls descobreix sana. És la segona causa de mort perquè la majoria de les persones no realitza l'estudi o la colonoscòpia. Si moltes morts per càncer de còlon podrien evitar-se amb un estudi a temps. El tracte digestiu és la instal·lació de plomeria més sorprenent del món. Presa l'aliment que un ingereix. El trossa en parts cada vegada més petites i després les converteix en el combustible que ens manté vius. El que podem fer per a mantenir saludable el nostre sistema digestiu és portar una dieta balancejada, fer exercicis i prendre amb serietat els símptomes digestius. Soc Ed Carney, bona salut.